сме от Турци бягали, бягали да се криеме. Нивата не пожанахме, цял ден сме гладни седели. Ай, гиди, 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 дядовите добри ви пецнати. Ай, гиди, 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 те били много работни. Я слагай, бабо, трапеза и булките си нахрани. Я слагай, бабо, трапеза и булките си нахрани. Ай, гиди, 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 дядовите добри ви пецнати. Ай, гиди, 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 те били много работни.
Doncs bé, hem tingut el primer grup de dansa en aquest concert internacional, aquest concert també de danses del món. Des de Bulgària viatgem ara fins a la capital de Letònia, fins a Riga. Des d'allà ens arriba un cor, atenció, tindrem ara 90 persones aquí dalt de l'escenari. Són els membres de The Studio of Lido Choir and Lido Choir, que ens interpretaran 3 cançons. Abans els donem la benvinguda amb aquest fort aplaudiment des de Letònia, de Studio Lido Choir and Lido Choir. Endavant. Acabem de muntar bé l'escenari, ens interpretaran, com deia, 3 peces. La primera es diu Mana Tabozem, ja comencem amb aquells noms complicats de la tarda. Una segona peça que es diu Ripzenite i la tercera que es diu Sobe Tarquans Dogava o alguna cosa per l'estil. Ara sí, endavant amb The Studio of Lido Choir and Lido Choir. Són 2 cors que s'uneixen aquesta tarda i els dirigeix Valda Sedola.